Avui a l'espai de l'entrevista del Maresme.info m'acompanyen l'Ivan Aranda, que és portaveu de la coordinadora Canet Decideix, i també en Xavier Esparra, que és coordinador d'aquesta mateixa entitat, Canet Decideix. I ens ven a parlar de la consulta per la independència que es farà a Canet de Mar el proper dia 13 de desembre. Doncs bé, bona tarda a tots dos. Bona tarda. Bona tarda. Primer de tot, gràcies per haver vingut des de Canet fins aquí, fins a Premià de Mar, i volem que ens parleu d'aquesta consulta per la independència el proper dia 13 de desembre. De moment, com funcioneu? És a dir, com està funcionant a nivell de Canet, a nivell de municipi, l'involucració que està tenint la gent amb el tema de la consulta? Doncs, bueno, doncs, un dia ens vam trobar, bueno, vam trobar en Xavi i jo, precisament, i vam dir, si, bueno, i em va comentar, diu, què, hem de fer una consulta a Canet, com que hi havia hagut tot el... tota la consulta i tot el moviment Arenys de Munt, doncs bueno, ell em va comentar, també estava en contacte amb gent de Sant Pol que també volen fer la consulta pel 13 de desembre, i llavors em va comentar, doncs, de poder-ho portar a Canet, i vam dir, doncs vinga, va, posem-nos-hi, i vam començar a contactar amb gent propera, amics, amistats, i bueno, i d'aquí va sortir, doncs, el primer grup de, vam ser 13 persones concretament, que ens vam reunir un 6 d'octubre, i aquí va començar tota la història del Canet Decideix, que a dia d'avui ja, doncs, ja som 384 adherits en aquest moment, 10 entitats del poble, i bé, i aquí va començar tot. I per què us heu decidit per fer-ho el dia 13 de desembre i no un altre dia? Perquè hi havia diferents opcions, no? Sí, és una bona pregunta, perquè és una pregunta que ens hem fet nosaltres també. Esclar, el temps era curt, la veritat és que hi havia poc temps. Aleshores, era una decisió una mica dura de fer. Es pretenia que després de la primera, o de la onada zero, diguem-ne, que és el que va passar Arenys de Munt, hi hagués una altra onada important de municipis que doncs, muntessin una consulta del tipus que s'havia fet a l'onada zero Arenys de Munt. Bé, per tant, era una qüestió de compromís i de mirar a veure si arribàvem el 13 de desembre. Pensàvem que era una mica curt, alguns de nosaltres no ho veiem clar, però al final vam decidir fer-ho, i de fet estem molt sorpresos de la implicació que ha anat tenint la gent, no només de la coordinadora, sinó gent afí i gent que ens ha anat donant suport, i la veritat és que estem treballant moltíssim, estem molt actius, i per tant pensem que arribarem el 13 de desembre amb totes les garanties. Sou un dels pobles del Maresme que teniu més gent adherida, perquè hi ha pobles que es troben que els hi falta gent, no? Perquè clar, muntar tota la infraestructura del dia de la consulta amb gent a les urnes i tot plegat, és difícil arribar a un número de 384. Són persones que han adquirit un compromís amb vosaltres, no? Com ho valoreu, això? Doncs positivament, molt positiu, perquè tot just fa gairebé que estem així ja amb visualització, doncs deu fer cap a 3 setmanes. I bueno, doncs és contínuament enviant comunicats, enviant informació a tots els adherits, que els adherits també fem campanya via les eines 2.0, com és el Facebook, i d'aquesta manera doncs també rebem molt de suport, i bueno, és buscar tots els mecanismes possibles per poder arribar també moltes entrevistes a Ràdio Canet, i fent actes de presència al carrer, com aquest cap de setmana que vam ser presents a la Fira d'Artesans, que s'organitza cada primer cap de setmana de mes a Canet de Mar, i també hi vam ser presents, i va ser un acte molt important perquè aquí vam recollir gairebé 100 adhesions de persones. I només aquell dia? Només aquell dia ja vam recollir 100 adhesions. O sigui, estar al carrer és una de les coses més importants. Via internet pots fer molta feina, però realment quan veus que la gent respon és quan ets al carrer i estàs, i sap qui són les persones que hi ha darrere del Canet Decideix, que veuen que són persones de l'àmbit civil, de la societat canetenca, vull dir que... Jo afegiria respecte a això que per d'altres municipis que la gent hi està molt implicada, sí, de debò, hem quedat parats de la implicació i de l'empenta que acaba tenint la gent, i la gent en general del poble. Nosaltres no pertanyem com a coordinadora a cap agrupació política. De fet, diria que el 90 o 80% dels membres de la coordinadora no estem adherits a cap partit polític, som gent transversal de la societat canetenca, i per tant això indica que hi ha, doncs, molta implicació darrere d'això, i a la que comences, de debò, tothom es tira, tothom ofereix, ens han ofert locals per fer actes, ens han ofert locals fins i tot per fer la consulta, ens han ofert de tot, o sigui, la gent s'hi posa i s'hi posa molt, per tant, endavant, que no faci por, i des d'altres poblacions que ho tinguin endavant, i qui es vulgui mullar,
encara que sigui poc, anar a penjar cartells a vegades, que es posi en contacte amb la coordinadora de la seva població i que presti la seva col·laboració, perquè amb poca cosa ajudes molt. Per tant, cap por, el que estem demanant és que es pugui votar sobre un fet com és l'autodeterminació, que és un dret humà, i en definitiva som gent que forma part del poble, transversal, per tant, del poble, que demana a gent sobre un dret humà. No recolzem el sí. No recolzem el sí a la independència. Necessiteu també la participació de tothom, tant del sí com del no, perquè el sí tingui sentit, no, també? Exacte. En aquest sentit no recolzem el sí. Tampoc recolzem el no. Tampoc recolzem el vot en blanc. I alhora recolzem les tres opcions. Volem que la gent es pugui expressar respecte a això. Res més. I per tant, penso que és un fet democràtic i que paga la pena que la gent s'hi posi. Tant si pensa que sí com si pensa que no. Abans d'acabar també m'agradaria preguntar-vos pel tema del bisbat de Girona, perquè ha sortit doncs a la llum aquests